Josep Maria Carreras i Puigdengoles va néixer a Vilanova i la Geltrú l'any 1942. És economista i impulsor del primer sistema d'informació territorial de l'administració pública catalana, així com organitzador de la fiscalització econòmica del món local de Catalunya. Benvolgut Josep Maria Carreras i Puigdengoles, en primer lloc et voldríem agrair la teva participació en aquesta sèrie que intenta recollir els testimonis dels que vareu ser protagonistes en termes de geoinformació en el segle XX i el segle XXI. Moltes gràcies per la teva assistència. Home, no. Gràcies a vosaltres, perquè si això no es recull, em sembla que ja fa tants anys que jo crec que és important que aneu recollint testimonis. El meu no sé si serà molt rellevant, però en tot cas, així aquí quedarà. Josep Maria Carreras és doctor en Ciències Econòmiques, Màsters en Regional Planning i en Urban Science. En acabar els estudis va ser professor de l'Escola d'Arquitectura i professor a Econòmiques de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona, fins al 1984. Vocal del Tribunal de Defensa de la Competència en va ser del 2004 al 2009. En la teva formació, ja a l'acabar, vas començar a treballar dins de la universitat i vas ser adjunt al professor Estapé, enyorat. Ens podries recordar aquestes primeres experiències teves al costat d'aquest gegant, diguem, de l'economia catalana? Bé, la cosa va venir una mica rodada. En aquell moment, l'Estapé era el catedràtic de Política Econòmica. Política Econòmica era una assignatura que es repetia durant els 3 darrers cursos de la carrera i en aquell seminari hi havia gent que després ha sigut important, com el Gené, com el Condomines, però especialment l'Ernest Lluch, amb el que tenia una bona amistat, i quasi bé va semblar a la continuació lògica d'acabar la carrera entrant al Seminari de Política Econòmica, primer com a ajudant de classes pràctiques i després, curiosament, com que en aquell moment hi havia una corrent de pluridisciplinarietat en les activitats universitàries, que ara s'ha perdut bastant, el professor Estapé tenia que anar a donar classes d'arquitectura als estudiants de darrer curs, perquè l'havia convidat a Manel Ribes Piera, catedràtic d'Urbanisme, i arquitectura tenien també una classe a segon d'Economia. Llavors, l'Estapé va dir que jo anés a donar la classe d'Economia i quan ell anava a donar la classe de cinquè. I va ser una època de travessar la diagonal, evidentment no pel lloc que s'havia de passar, sinó pel mig entre l'arquitectura i econòmiques, amb tota mena d'esgarrifances i de crits de l'Estapé, que era com era. Això va durar un parell d'anys, la broma de cada setmana a fer aquesta peripècia al mig del tràfic amb el doctor Estapé. I en paral·lel vas entrar a treballar a la Comissió Provincial d'Urbanisme de Barcelona, on vas connectar l'economia amb el fet territorial. Ens pots explicar aquesta experiència com et va influir, guiar i orientar? Sí, a veure, de fet vam començar a treballar uns quants, inclús abans d'acabar la carrera. També aquí va ser l'Ernest Lluch el que va entrar coordinador amb el Cantallops, el Solà Morales, o sigui, al segon nivell. En el primer nivell hi havia gent més gran, per fer el pla de l'àrea metropolitana, que en teoria era la revisió del pla comarcal, però que a la pràctica va portar aquell pla de l'àrea metropolitana gran que anava des del límit de la província de Tarragona al límit de la província de Girona.
I això va durar fins al 67-68, que es va tancar en un armari perquè no va rebre l'aprovació inicial de les autoritats, i per això, quasi també rodat, quan es va tornar a obrir l'armari cap als anys 68-69, doncs vam entrar una altra vegada a treballar, aquesta vegada ja com a llicenciats en econòmiques en el Pla de l'Àrea Metropolitana al carrer Urgell. El primer treball va ser a la Porta l'Àngel, allà on ara hi havia estadística municipal, en les golfes d'aquell edifici. La reempresa del tema es va fer ja al carrer Urgell, i a partir d'aquí el carrer Urgell ja va ser un lloc de treball durant uns quants anys. I això et va orientar, vas tenir una beca OCDE l'any 70 i vas a Anglaterra. En el mateix camí de la planificació territorial, la ciència regional. Sí. A veure, a mi això el tema m'havia interessat bastant sempre, potser per l'afició de l'escoltisme i l'excursionisme i el territori, coneixíem bastant Catalunya ja d'abans, però en aquells moments eren els moments en què hi havia una branca a l'economia en la qual es volia introduir la variable espai en els models econòmics, perquè els models econòmics eren aspaials. O sigui, ja s'havia introduït el temps, però amb la dinàmica que va portar molts models economètrics, però l'espai no s'havia introduït i hi havia una corrent que anava per aquí. Llavors jo vaig tenir aquesta beca a l'OCDE i vaig anar 2 anys a Anglaterra. Aquesta beca la tenia bastanta gent, potser una dotzena, però el que estava de moda llavors era anar a la London School a estudiar macroeconomia. I jo, en canvi, ja vaig triar 2 màsters, un primer a Lancaster sobre economia regional, precisament. Lancaster era una universitat acabada de fer, de les noves que es van fer en aquella època, que el màster érem mitja dotzena persones i vam poder treballar molt bé. I després a Birmingham, que ja era una universitat clàssica, que tenia un bon departament de transports i planejament, però que feien un màster que es deia Urban Science, whatever it means, perquè això de l'Urban Science encara aquí, però que va servir també per entrar en el tema de transport, que coneixia menys, i en el tema de la planificació, que després és el que vaig guanyar la vida durant uns anys. El 1972, Josep Maria Carreras va entrar a treballar al Gabinet Tècnic de Programació de la Diputació de Barcelona. Aquesta suma d'economia, més planificació, més formació a l'exterior, oxigenació, etc., tornes i entres al Gabinet d'Urbanisme de la Diputació Provincial. En aquell moment, aquesta variable espai, com estava l'espai en termes d'informació? A veure, jo quan vaig arribar aquí no tenia cap feina, o sigui, jo vaig tornar al 72, vaig passar un temps al Servei d'Estudis de Banca Catalana, que també es feien uns treballs sobre comarques, tant amb l'Ernest com amb l'Enric Lluc, i aleshores va haver-hi la possibilitat d'entrar al Gabinet Tècnic de Programació de la Diputació, que seguia una mica la mateixa activitat que feia el Gabinet Tècnic de Programació a l'Ajuntament. És a dir, va ser una mica els nuclis de renovació d'aquestes entitats en època predemocràtica, però hi ha molta activitat social i política al carrer. I aleshores allà vam fer un grup que dirigia el Rafael Pujol Marigot, un economista més gran que nosaltres, i que ja vam tenir també, allà es feia de tot, però jo em vaig especialitzar ja en temes territorials. Allà ja es va intentar fer un esquema director de la província i també es va fer coses com la crítica en el pla del Doxiadis, que era un urbanista grec que estava de moda, que li havien encarregat un pla sobre tota la costa del Mediterrà, o sigui que creiem la megalòpolis d'Atenes a Gibraltar i nosaltres ens tocava un trosset. Vull dir que també allà vam poder fer coses de territori ja i més o menys començar a aplicar els coneixements que havíem après fora. I modelitzar? Encara no. Encara no. A finals dels anys 70,
Josep Maria Carreras va entrar a treballar al govern de la Generalitat. I en aquell moment la Generalitat preestatutària estava començant, el 78-79, i saltes directament als primers inicis d'activitat planificadora de la Generalitat preestatutària. Amb un afegitó, que és que hi havia molta activitat social extralaboral, que ara pot semblar estrany, però en aquells anys, entre el 72 i el 77, eren els anys en què hi havia coses com el Congrés de Cultura Catalana, com l'Associació Catalana de Ciència Regional, que havia engegat el Trias Fargas des del Servei d'Estudis del Banc Urquijo, com el Centre d'Estudis Urbanístics Municipals i Territorials, el CEUM. És a dir, que a part de la feina al dematí, a les tardes també vaig fer bastanta activitat en aquestes associacions, evidentment no de lucre, però que ens permetia a fer això. I a més, amb uns companys arquitectes que jo havia vist a l'Escola d'Arquitectura, vam muntar un despatx professional que es deia TAU, Taller d'Arquitectura i Urbanisme, després n'hi ha hagut molts TAUs, en el que vam fer uns quants plans d'urbanisme, en aquest cas plans municipals d'urbanisme, fins al final que en vam fer un de plurimunicipal a Figueres, és a dir, teníem una certa activitat ja amb urbanisme. És clar que allà no podia fer allò que el Lluc demanava, que era que els economistes agafessin el llapis, sinó que simplement feia moltes vegades només els aspectes econòmics del pla, que no és el mateix. És a dir, una cosa és calcular els costos i els beneficis del pla i l'altra cosa és decidir les localitzacions o les activitats en funció de l'economia. Immediatament a l'esdevenir... I llavors, quan es crea la Generalitat, sí, jo sempre havia tingut vocació de sector públic, inclús quan vaig entrar a la Diputació podia haver fet altres coses, però al crear-se la Generalitat ja la cosa va venir molt rodada d'entrar aprofitant l'amistat, tot s'ha de dir, d'alguns dels nous consellers, en aquest cas del Narcís Serra, entrant en el primer departament que es va dir de Política Territorial i Obres Públiques, nom inèdit en aquell moment a l'administració pública, perquè el lògic seria que s'hagués dit només d'obres públiques, però es va dir de Política Territorial i Obres Públiques perquè ja es veia que una de les activitats que faria era precisament la planificació territorial. Immediatament la variable espai es posa sobre la taula, s'ha de dibuixar, s'ha d'ubicar. Què recordes de l'època i de les seves dificultats? A veure, la teoria que nosaltres teníem, que no sé si era la bona, però en aquell moment la planificació estatal estava admesa. Curiosament, al final del franquisme s'havien fet plans de desenvolupament, era planificació indicativa, però era planificació al cap i a la fi a nivell d'estat, i l'urbanisme, evidentment, estava en marxa, la llei del sòl de l'any 70, em sembla que era, evidentment havia fomentat l'urbanisme, i quedava un buit entre l'urbanisme i l'Estat, que era el que nosaltres en dèiem la planificació regional. És a dir, l'objectiu, des del primer moment, era fer un pla regional de Catalunya. I en aquest pla regional, evidentment, la vessant territorial tenia un pes, però un pes molt menor, i la vessant econòmica macro també tenia un pes, però tampoc era el del pla estatal. És a dir, era una mica el trobar un nivell en què es conjuminava la problemàtica territorial i la problemàtica econòmica. I aquesta era una mica la filosofia del que es va fer d'un servei de planificació territorial separat del que era el servei d'urbanisme, diguem-ne. És a dir, en aquest departament es va distingir des del començament que una cosa era l'urbanisme i una altra cosa era la política territorial. Però aquestes idees, darrere hi havia una ambició clara, que era l'ambició de la mesura,
tu vas ser el que vas posar sobre la taula per primera vegada un sistema d'informació territorial de Catalunya i el vas començar a implementar amb la tecnologia de l'època. Ens pots donar una idea de les passions que hi havia darrere d'això? El motor era el pla, és a dir, tot el que vam fer en aquell moment era de cara a fer el Pla de Catalunya. I, evidentment, el Pla de Catalunya requeria informació, i requeria informació no en la base que es tenia la informació, la poca que es tenia, que era a nivell municipal, sinó en base territorial, d'una forma o altra. Nosaltres intuïem que la informació tenia que venir més lligada al territori, és a dir, no ens servia que ens diguessin tants municipis tenen tanta població i tants altres perquè dintre de la realitat municipi hi havia coses molt diferents. Però això ens passava amb tot, és a dir, d'alguna manera vam estar construint peces de puzzle, però el resultat del puzzle tenia que ser el pla territorial. I, evidentment, com li va passar al Muñoz Oms l'any 35, el primer que et fa falta és la cartografia. I la cartografia que es pugui treballar, és a dir, una cartografia que tu puguis analitzar-la per espais el més reduït possible o el més gran possible segons t'interessi i que aquestes dades es puguin introduir en el model que tenia que servir de model de planificació. En termes de model, no sols informació, no sols organització, codificació. En termes de model vau importar tecnologia de Harvard, el MAP i el CIMAP. Ens pots recordar l'heroïcitat que això va significar? Ja sabia que em faries aquesta pregunta, però no puc recordar exactament quin va ser l'origen d'aquest viatge. Però jo sí que recordo perfectament que me'n vaig anar a Harvard, me'n vaig anar a l'Escola d'Arquitectura, no coneixia ningú, havien tingut el cert de director, però això no servia per res, no hi havia... I simplement vaig anar allà i vaig veure quins programes tenien i jo crec que vaig comprar una versió tercera o quarta del CIMAP, que era el que hi havia, que d'alguna manera es podia adaptar a la tecnologia que teníem aquí. Segurament hi havia coses més sofisticades, però aquí, amb impressora d'agulles i amb uns ordinadors que déu-n'hi-do lents i pesats i poc capaços que eren, doncs això era un programa que podíem fer rodar aquí i el vam fer rodar amb uns resultats que ara ens fan riure, però que en aquell moment eren molt importants. Un aspecte important a subratllar segurament és el teu criteri en termes de lideratge de multidisciplinaritat. Vas muntar un equip no d'economistes, sinó d'economistes, de biòlegs, de geògrafs, d'enginyers, etc. Eres un convençut. Suposo que això va ser una de les claus de l'avenç. Ens ho pots explicar una mica? Sí, jo això encara ho crec i em sap molt greu que ara això no estigui gaire de moda perquè ja entenc que és difícil. Perquè pensar que hi havia catedràtics com el Manel Ribas o el Manel Solà que eren capaços de convidar a catedràtics d'altres universitats, no ja d'altres departaments, sinó d'altres universitats, a fer classes en els seus alumnes, això és una cosa que encara ara sorprèn. El Manel Ribas, sobretot, havia tingut donant classes a sociòlegs com el Carreño, economistes com el Lluc, o l'Estapé, enginyers. És a dir, en l'urbanisme és evident que això fa falta. És que és la pura evidència. És a dir, el fet que jo tenia un biòleg com el Camarasa em permetia opinar sobre la cobertura vegetal del territori sobre la qual jo no tenia cap mena de coneixement. El fet de tenir un enginyer i fer servir també algun enginyer de camins dels que hi havia al departament pel tema de carreteres o pel tema de trens em sembla una obvietat perquè no aniríem pas a opinar els economistes sobre això, de la mateixa manera que necessitàvem un informàtic per fer anar els aparells informàtics i necessitàvem geògrafs pels temes de geografia. En general, jo crec que en el cas de la planificació territorial això és absolutament obvi, però és que jo crec que això passa en altres àrees del coneixement que cada no sé quan hi ha descobriments de gent que descobreix que aplicant la metodologia de no sé quina ciència amb un altre problema d'una altra ciència doncs s'avança molt. Per mi això és una cosa que tota la vida n'he estat convençut
i que crec que les universitats haurien de ser més transversals en aquest sentit. L'any 1984, Josep Maria Carreras va ser nomenat síndic de comptes de la Generalitat de Catalunya. Fins a l'any 84 estàs al que és Departament de Política Territorial i Obres Públiques i al 84 dones un canvi a la teva vida professional i tornes més a ser un economista. Entres de síndic a la Sindicatura de Comptes de Catalunya. Aquest canvi, amb el teu bagatge, etc., què va significar en la teva projecció professional? Aquí sempre em quedarà el dubte de si vaig fer ben fet o ben fet amb el canvi, no? Però va ser un canvi no de 360 graus, perquè hauria tornat al mateix lloc, però sí de 180. Ara sí que hi ha gent que vol ser síndic, però en aquell moment aquesta demanda era inexistent. I per aquelles coses complicades de la vida, doncs suposo que perquè estava a la Generalitat i això tenia que veure amb el sector públic i tenia un nivell relativament alt entre els funcionaris que hi havia per triar en aquell moment i també lligat, evidentment, a la militància política, doncs em van proposar això de ser síndic. Bé, per una banda hi havia aquest repte d'iniciar una cosa nova, amb uns companys molt bons i sota la direcció d'una gran persona com era el Joan Josep Perullés. Aleshores, també cal dir que les condicions econòmiques eren millors, el que passa que no va ser aquest el motiu decisiu, però sobretot perquè d'alguna manera el del pla territorial no acabava tampoc de quallar. O sigui, anàvem fent, però penseu que el primer pla territorial va sortir el 95. Aleshores, no sé què hauria passat, a mi em va saber molt greu deixar mig puzzle per muntar, i sempre em quedarà el dubte de si hauria sigut capaç de muntar-lo del tot. I en termes generals, com ens podries valorar la necessitat de mesurar els fenòmens territorials per alimentar els fenòmens els models de la planificació, que es transformen en fenòmens de planificació? Jo crec que si moltes vegades no es fan les coses bé és perquè no es coneixen prou bé. I aleshores hem vist moltes errades, sobretot amb infraestructures, però també amb altres temes, no diguem amb qualificació urbanística i amb coses d'aquests tipus, degudes al desconeixement. Em sembla que ara tinc la sensació que gràcies a la tasca de l'Institut Cartogràfic el desconeixement ja no és tan territorial com d'altres coses. És a dir, quan es fa una carretera malament, jo crec que ara no és tant perquè no coneguin el territori, sinó perquè possiblement no tenen els fluxos de tràfic ben comptats, o quan es fa un tren que després va buit, el tema no és de territori, sinó d'economia. O sigui, jo crec que el desenvolupament del territori ha sigut constant i creixent, i no sé si de les altres branques del coneixement dels fets es pot dir el mateix. No tinc aquesta sensació, però potser és perquè no soc de l'ofici, però jo recordo quan discutíem si els mapes havien de ser escala 1.5000 o 10.000, i aquesta discussió s'ha tornat obsoleta, i en canvi el discutir si coneixem coses tan elementals com les liquidacions dels pressupostos de les entitats públiques, doncs fa 20 anys que ho predico sense que els percentatges hagin variat d'una manera sensible, no? I ja per anar acabant, permetem que et faci una pregunta que fem als nostres convidats. Com et definiries, com la teva trajectòria professional, com creus que la podries definir? Visto lo visto, el que tinc clar és que he sigut el que els anglesos en diuen, perquè jo soc anglòfil en aquest sentit, un civil servant. Jo crec que, inclús el que estic fent ara, que treballo en un lloc que ningú sap el que es diu la Junta de Finances, jo crec que estic fent bona feina i útil pel país. Crec que vaig fer-ho mitjanament bé a política territorial
i a la sindicatura. I aleshores, al final, ara a punt de que em donguin el 13è trienni en el sou, el que passa que aquests ja no sé si els cobraré, doncs mira, són 40 anys, 39 anys del sector públic i amb una activitat que jo crec que més aviat ha sigut beneficiosa pel país que no perjudicial, amb la qual ja em donaria per satisfet. Molt bé, doncs moltes gràcies per al teu testimoni i t'agraïm molt la teva col·laboració. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Actualment, Josep Maria Carreras és vocal de la Junta de Finances i membre de la Junta Directiva de l'Ateneu Barcelonès i membre de la Junta de l'Associació Catalana de Ciència Regional i president de l'ONG dels Serveis Energètics Bàsics Autònoms.